La hipòtesi de la separació imminent guanya força. El Grau I m'ha dit que tens un bloqueig creatiu. Grau, et penses que és fàcil escriure? Com que tu només fas sorollets amb l'ordinador, clinc, clinc, clinc. Esclar, perquè les teves lletres són més importants que les meves bases, és això? M'han donat una beca per estudiar ball a Nova York! És físicament impossible que puguis sortir de gira amb nosaltres. Ens ho hauries d'haver dit. M'acaben de donar una beca èpica i no us n'alegreu per mi. Potser sí que hauria de deixar el grup. Ja ens podem oblidar de la nova cançó. No, però la podem tornar a gravar. No, que al Grau no li agraden les meves lletres. Oh, ets insuportable! I tu insufrible! Bon dia. Teniu gana? No podia dormir i... Què és tot això? Un esmorzar enèrgic i saludable és el millor per començar el dia amb bon peu. Oh, pastís de pastanaga! M'encanta! És per mi? Sí, tot el que vulguis. Gràcies. Sóc Energia Antiox, el meu preferit. Sí, doncs me'l va recomanar el Grau. El Grau? I és molt mena, aquests cereals. Doncs me'ls va recomanar la Lola. Porten tres tipus de nous i baies de goji. Mm. Són aquells de la Lola, eh? Tu fes, eh? I no en deixis ni una engruna pels altres. La Kai ha dit tot el que vulguis. Menja, menja, que allà on vas només hi ha porqueries. I et pots acomiadar de la dieta mediterrània. La llengua... Et ve, que... Cai, què passa, que et ve tot? Cogombra, kiwi, pinya, poma i api. No cadeixi, que l'api! No, ja hi vaig jo. És al·lèrgic a l'api. Me'l puc emportar, oi? Quin desastre d'esmorzar. El teu pla no ha funcionat. Porten així tota la setmana. Mai s'havien enfadat d'aquesta manera. No pateixis. Segur que tard o d'hora s'acabaran reconciliant. Són els meus millors amics. Si es dissol el grup, jo... Nosaltres som tot el que té, Charlie. L'hem d'ajudar. No pot ser que encara estiguin enfadats per una cosa tan absurda. Tens raó. No pateixis, Floppy. Jo me n'encarrego. Grau, m'has d'ajudar. La Kai... Ja ho sé, Charlie. No podem seguir amb aquest mal rotllo que hi ha aquí al magatzem. Exacte, no podem. Operació, talla amb el mal rotllo. Exacte, com en una equació matemàtica. De vegades, l'ordre dels factors sí que altera el producte. No em vinguis amb problemes d'aritmètica, Titi. Això és ben senzill. Us disculpeu i llestos. No caldrà. Hem de viatjar al passat, Charlie. Vull dir, evitem que el troll infecti la Floppy, intercanviï les cançons i tot solucionat. Grau, viatjar en el temps no és la solució a tots els problemes. Tinc una idea per reparar-te. Ara veuràs. La Kai té raó. No serà fàcil. I si aquests continuen estant barallats, no hi haurà vetes, ni magatzem, ni Charlie. Valdrà més que li segueixi el corrent. És l'única manera d'arreglar les coses. Has dit alguna cosa, Charlie? Què, jo? Tinc molta curiositat per conèixer el teu pla. Et presento la màquina d'anàlisi de problemes. L'MAP. Amb això podrem descobrir per què no pots viatjar en el temps i arreglar-ho. Ahà. No em farà mal aquest trasto, oi? Nah, pessigolletes.
ja veuràs. Va, tot sigui per la Kai. Va, tira abans que me'n penedeixi. Perfecte. El primer que hem de fer és transportar la teva consciència dins l'MAP per poder fer una anàlisi del hardware sense problemes. És una operació super senzilla, eh? Una última cosa. Prometa'm que si surt bé em guanyaré un FaceTat. Vols un tatuatge a la cara? Sí, un unicorn alat de color rosa. Oh, això ja passa de taca d'oli. Aquesta vegada em sentirà. Jan. Grau, n'estic fart. Aquesta bandana abans era de color blanc i ara és de color blau, Grau. No hi ha res a fer. Si et rentessis tu mateix la roba, no passarien aquestes coses. Jan, estic fent un experiment molt important, sí? I necessito concentració. Més i... Charlie! Jan! Esteu bé? Oh. D'això en dius pessigolletes, Titi? Charlie? Flipant! Què ha sigut aquest terrabastall? Com podeu mantenir l'equilibri amb aquests palets tan prims i flonjos que teniu? Charlie? Traieu-me d'aquí dins! No puc moure! I tot és de color groc! Un petit pas pel Charlie. Un gran pas per les Game Boys. Charlie! Ves amb compte que aquest cos és meu, i si em lesiono no podré anar a Nova York. Grau, ens ho expliques? Volia traspassar la consciència del Charlie dins l'MAP per fer una anàlisi, però el Jan ha ensopegat i no sé com... El Charlie ha acabat dins del cos del Jan i el Jan dins de la Game Boy. Ens estàs dient que s'han intercanviat els cossos? La mare... Fascinant. Kai, Lola, mala cantidu i ja de ser humana. No notes que la gravetat pesa una mica avui? No puc mirar. Ai. Crec que li estic començant a agafar el puntet. És com un nen petit descobrint el món. No, Charlie! No. Grau, hem de revertir l'efecte. Sí, i ràpid. No mola gens estar-se aquí dins. I fa fred. Sí, i tant. Ho hem de fer. Oi? Sí. I això? És fred i àcid. I dius que això de menjar ho heu de fer cada dia? Quin rotll. Per desgràcia, no tothom ho té tan fàcil per menjar cada dia. Tinc com una sensació rara per aquí. Tens la gola seca? Deus tenir set. Beu una mica d'aigua. Vols matar-me? Les màquines i l'aigua no es poden barrejar. Tindré un curt circuit i pum! Ciao! Caput! Sayonara, baby! No pateixis, que no passarà res. Mega refresca! En vull més. Més.
Més, més. Més. Falta gaire grau. Aquí tot té gust metàl·lic. Com quan llepes una pila. He de reemplaçar els cables sucarrimats, però no trigaré gaire. Perquè tinc el meu pelacables. Mira, Jan! Funciona! No em faig mal! Ah, no! El meu pobre cap! Charlie, amb una vegada n'hi ha prou. Ei! Això no es fa! Mira qui parla! Oh. Així és com em veig des de fora? Que malena! Un FaceTime em quedaria flipant. Charlie, vés amb compte! Deixa'm! Tros de cua teníem! Quina sensació més rara! Soc tan suau! No puc més! Prou! Pausa! Això ho he fet jo? Play! Pausa! Play! Pausa! Play! Pausa, Charlie! Noies, m'heu de treure d'aquí d'una vegada. Només queda tornar a connectar els cables. Però has de descongelar en Charlie. Play, Charlie! No em trobo gens bé. Tinc com una pressió per aquí baix. Ui, has begut tanta aigua que deus tenir una mica de... Pipi? Charlie, no! Els meus pantalons preferits. Això de ser humà no fa per mi. Teniu el cos tou, i humit, i pica. Vull tornar a la Game Boy. Va, preparats? Sí. Transferència activada. Oh, el meu cos! Ah, per fi, torno a ser jo! Oh, no! Gràcies, Charlie! Els humans sou d'un flonjo que fa por. Sí, això està molt bé, però jo segueixo enfadat amb tu. Primer la bandana i ara això. Si jo no tinc res a veure amb la teva bandana descolorida. Sempre la lies, Grau. Igual que l'altre dia amb la Joana. Perquè jo només intentava arreglar les coses. És culpa del Jan, si no hagués... Prou! Pareu! No puc més. La Kai no ho porta gens bé, això que estigueu enfadats. Sou molt importants per ella. Potser ja toca una petita disculpa, que no és tan difícil, cracs. Lola. Perdona. Perdona per dir que estaves bloquejada l'altre dia amb la Joana i per tot. I tu, perdona'm per dir-te cagar dubtes. Amics? Kai. Kai.